Molt bona nit a tothom. Xavi, guanyarem. Que quan el Xavi ens va fer l'honor d'encapçalar Demòcrates per Andorra va haver un alliberament col·lectiu al govern. Jo el que us voldria dir d'una forma absolutament sincera i amb el cor és gràcies. Jo tinc una idea, tinc un projecte del que vull per al nostre país, tinc més clar que mai que puc comptar amb vosaltres per aportar idees i per defensar aquest projecte compartit que n'estic convençut construirem junts a partir d'ara. Des de la il·lusió, des de la humilitat i des de l'estima Andorra.